Cada vegada que un valencià diu País Valencià passa això. Per si no vos ho heu enterat, ahir el nostre president Carlos Mazón va pregar, va suplicar en un programa TV3 que es respectara el nostre Estatut d'Autonomia i digueren les coses com són. Comunitat Valenciana. Le rogaría, le imploraría respeto al meu Estatut d'Autonomia. En su artículo 1 dice que la denominación de mi autonomía se llama Comunitat Valenciana. A una periodista, per cert, que va dir País Valencià lliurement. El País Valencià? Doncs bé, a tots els mazons que n'hi ha per ahir, avui em tocarà fer-vos de professora d'història i explicar-vos un parell de cosetes. Comencem pel principi. No és el mateix país que estat. Segons la RAE, el Diccionari de la Real Acadèmia Espanyola, de la qual vos fiareu més, defineix país en la segona accepció com a un territori amb característiques geogràfiques i culturals pròpies que pot constituir una entitat política dins d'un estat. No ho dic jo, ho diu la RAE, i no és cap de mentida, té tot el sentit del món, perquè si no, per exemple, el País Basc no podria anomenar-se País Basc mentre formarà part de l'estat espanyol. Ara bé, dir País Valencià és correcte? Apareix en el nostre estatut o no apareix, com diu el nostre president? És millor Comunitat Valenciana o Regne de València, que molts defensen? Bé, per començar, Regne de València s'anomenava quan era un regne amb Jaume I fins al segle XVI, que començà a anomenar-se País Valencià. O sigui que si no eres un senyor o feudal del segle XIII que viu en una caverna, el Regne de València queda descartat. Ara bé, el terme País Valencià apareix ja al segle XVII en obres escrites, com ara la d'Agustín Bella, on diu textualment: no le tenía el señor destinado para apóstol de las Indias, sino para nuestro país valenciano. El terme País Valencià va anar quallant molt en la societat valenciana durant tots estos segles, fins que al segle XX ja era d'ús habitual entre mitjans de comunicació de tots els colors i totes les organitzacions polítiques. Què passa? Que arriba la guerra i justament tres dels estatuts que anaven a oficialitzar el terme País Valencià se'n van a fer la mà per culpa de qui? De Paquito. Així i tot, el terme País Valencià seguia viu, perquè quan la dictadura acaba, els mitjans de comunicació i els partits polítics de totes les bandes assumien el nom País Valencià perquè anava associat a eixir d'una època molt túrbia i molt fosca. El primer consell que es fa postdictadura tenia el nom de Consell del País Valencià, al 1981, acordat per totes les forces polítiques. Ahora, casi 3 siglos más tarde, el país valenciano está a punto de recobrar su autonomía. España entera no vivió más que para estar atenta a las noticias que llegaban del país valenciano. ¿Qué fue en el pasado el país valenciano y por qué es hoy lo que es? Tot el món, dretes i esquerres, teníem molt clar com volíem anomenar-nos com a poble, fins que al debat del Consell de Madrid en el Congrés dels Diputats decidixen inventar-se allà mateixa els madrilenys el nom de Comunitat Valenciana, on els valencians mai van tindre ni veu ni vot. Que sorpresa, Madrid de nou explicant-nos coses i fent-nos Madrid explaining. Per tant, podem dir País Valencià tot i que a Madrid van decidir comunitat? Es que no diga País Valenciano. No, dice País Valenciano porque es su derecho. La resposta és que sí, perquè figura en el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia. I a més, segons este, expressa la concepció moderna del nostre País Valencià. Només em queda dir que seguiu a La Veu del País Valencià, el nostre diari de confiança, que com a mínim ells tenen més clar el nom que Mazón. El País Valencià!